Com se'n diu d'una persona que col·labora amb xarxes policials corruptes, amb clavegueres d'un estat, per delatar, assenyalar i donar informació privada de dirigents polítics, dirigents professionals, de conciutadans seus? Com se'n diu d'una persona que és capaç de fer llistes negres perquè siguin atacats, perquè siguin desprestigiats per destruir les seves carreres professionals i polítiques? Se'n diu miserable? Se'n diu delatora? Se'n diu lacaya? Cortesana arrossegada? No calen tants substantius. Se'n diu Alicia Sánchez Camacho. Les converses que hem pogut escoltar d'aquest personatge amb el senyor Villarejo deixen molt petitones les converses de la Camarga perquè són d'una extrema gravetat. En elles podem sentir com la senyora Camacho dona el telèfon privat d'Artur Mas, el telèfon privat de Jaume Giró i d'altres persones, els assenyala amb el dit: aquests són independentistes, ves a por ellos, no te olvides de Giró, no te olvides del otro. Parla de comptes a bancs suïssos, que encara que siguin inexistents, val la pena furgar per aquí. I al capdavall el que fa és donar-li a un personatge de la claveguera més fosca material humà perquè destrueixi aquestes persones i les seves carreres, amb l'intent també de destruir els èxits electorals que puguin tenir. En el cas d'Artur Mas, l'intent de que no tingui majories i de que no pugui tirar endavant cap procés independentista ni sobiranista. En el cas d'una persona com Jaume Giró, és intentar destruir-lo professionalment, com al final va passar, donant les seves dades personals. En altre temps hauríem dit que és una botiflera, però sincerament crec que el terme no és adequat, perquè per poder ser botifler has hagut de ser una persona que estima el seu país i finalment el traeix. Alicia Sánchez Camacho mai ha estimat Catalunya, sempre ha anat en contra dels seus interessos. I la prova més fehacent és que ara la tenim de parlamentària, de diputada a l'Assemblea de Madrid i de senadora per adscripció autonòmica a través de l'Assemblea de Madrid, per tant, membre del Senat. Com ha fet tota la vida, viu del diner públic, és a dir, del diner de tots nosaltres. Porta tota la vida utilitzant aquest diner públic i els seus càrrecs, els molts que ha tingut, per fer-nos mal. Mal com a país, mal als interessos del nostre país, però mal també a les persones. Com mirarà a la cara a ningú aquest personatge miserable, delator, cortesà, lacai? Com ens miraràs a tots a la cara, Camacho? Per això has fugit a Madrid, no? Perquè no et veiem el careto. Anem sabent i cada vegada més informació sobre tots aquells temps tèrbols en els quals va valdre tot per destruir l'independentisme. Però també va haver posar noms propis, perquè no només hi va haver clavegueres i policies foscos i trames corruptes, hi va haver persones concretes amb noms i cognoms, persones a les que hem saludat, a les que hem dit bon dia, a les que ens hem trobat a les recepcions, als parlaments. I aquestes persones, mentre ens anaven somrient, anaven delatant-nos en aquesta policia perquè ens destruís. Miserable, lacaya, cortesana arrossegada, delatora, Alicia Sánchez Camacho.